vostè també va estar, la falla de na Jordana. Jo sempre dic formigueta na Jordana per el caràcter tan treballador que té. Un any més van fer una gran festa per iniciar aquesta lectura contínua de Tirant de Lletra de Tirant lo Blanc. Enguany, el pregoner en un lloc molt bonic, en el convent del Carmen, ahí en el cor del barri del Carmen, va ser l'alcalde de la ciutat, Joan Ribó. Alcalde de la ciutat de València, jo crec que tot un orgull i privilegi ser el pregoner d'esta 15a edició del Tirant de Lletra. Doncs sí, jo crec que és un orgull, de veritat, és una emoció. Jo he quedat molt satisfet perquè pense que és un acte cultural. Estava escoltant ara una espècie de cantata de Jaume I, preciosa, i abans, bueno, el començament del llibre del Tirant, jo crec que, a més, m'ha emocionat sentir-lo en valencià, sentir-lo en romanès, sentir-lo en pràcticament tots els grans idiomes del món, i jo crec que això demostra pues, que la nostra llengua és una llengua que hem de normalitzar perquè s'utilitzi en València, com és lògic, perquè la posem en valor, perquè és una llengua estupenda i és una eina fonamental de la nostra cultura. I un any més, la Falla na Jordana realitza, ¿no? Ese barrejat entre la cultura i la festa, que és lo bonico que té este Tirant de Lletra. Bueno, sí, efectivament, si diguem sempre que efectivament les nostres festes són cultura, jo crec que avui queda especialment clar, no?, en esta lectura del Tirant, la nostra obra mestra de la literatura valenciana i en aquest fantàstic concert que estem presenciant. A més, és impressionant en la quantitat de llengües, no?, que a més introduint la nostra llengua valenciana dins de les llengües del món també, que s'ha pogut llegir este Tirant lo Blanc. Sí, efectivament és l'obra possiblement que més traduccions té a més llengües, no? És l'obra valenciana amb major projecció internacional, i ve molt bé recordar avui que estem treballant precisament per aquest reconeixement internacional de la nostra festa, la festa de les falles. Bueno, donar-li d'ací l'enhorabona també a la Falla na Jordana, no?, en el dia d'avui. Sí, jo crec que la veritat és que això és una victòria col·lectiva i un primer pas per a un gran èxit. N'hi ha que dir que avui en el Tirant de Lletra hem pogut escoltar-nos aquesta obra pues, en moltíssims idiomes, a més de valencià, on hem pogut vertebrar, no?, durant tot el món, durant este mateix lloc, pues, a tota la gent, no?, en la lectura del Tirant lo Blanc. Sí, la veritat és que per la universitat és un plaer i un honor poder col·laborar en aquest tipus d'iniciatives com la de la Falla na Jordana, perquè estem immersos en un projecte d'integració dels nostres estudiants, sobretot els estudiants estrangers, i volem oferir-los una rica vida universitària i una rica vida cultural i de relació en el seu entorn. I crec que aquestes iniciatives és una de les millors maneres de fer-ho. Una forma de que coneguen la nostra festa i la nostra cultura valenciana. Efectivament, perquè a més estos estudiants estaran així en València durant uns quants anys i jo crec que València és una ciutat oberta i acollidora i això s'ha de demostrar també amb els estudiants universitaris. It's my pleasure to invite it to read the Tirant. I'm so nervous because I'm going to read the Tirant. 赋予了骑士艺术巨大的荣誉。 Pour que personne d'autre ne puisse être blâmé. Podemos integrarnos y participar más en esa cultura que está abierta para nosotros. Conocer su costumbre que no podemos conocer en los libros. Et nul autre avec moi, puisque moi seul, au service des très illustres princes et seigneurs prétendants Don Ferdinand. I'm really excited to attend this event and learn more about the Valencian culture, the people, and how they entertain themselves. Apodogataphoro και συνειδητοποιημένο υπό tekoja, eikä onnellisuutta. Vor dem Herrn der glorreichen Erinnerung finden wir den tapferen Krieger. I'm very look forward to next year's March, the La Falla coming. 也因其取得伟大成就。